I hola, ha arribat el moment d'explicar en Excel la funció sí. Aquesta és la funció potser la més important de totes les que veurem, també la que més problemes dona. Per tant, anem a veure si la podem deixar clara, ¿vale? Bé, la funció sí és una funció que té tres paràmetres, ¿vale? Ja sabeu que les funcions sempre porten el seu nom, els parèntesis i tots els paràmetres van separats per punts i comes, ¿vale? La funció sí és una funció que ens permet posar en una casella una cosa o una altra en funció d'una condició que nosaltres li posem, ¿vale? Llavors, són tres els paràmetres que té una funció sí sempre, ¿vale? Bueno, pot tenir dos, però no té massa sentit, ¿vale? Ja ho explicarem després si un cas. Però en principi té tres paràmetres, ¿vale? El primer paràmetre és sempre la meva condició. La meva condició. La meva condició és una cosa que sempre és certa o falsa. Val? Certa o falsa. Això és molt important perquè això és el que ens condiciona per saber què haurem d'executar en el segon i tercer paràmetre. Vale? De manera que en el segon, aquí posarem una acció, podeu posar-li com vulgueu. L'acció, si la meva condició es compleix, i en el tercer li posarem una altra acció, en aquest cas serà l'acció que es posarà si la meva condició no es compleix. Vale? Aquesta condició sempre té tres parts. Vale? Té la primera cosa que compares, després té un operador i després la següent cosa que compares. Vale? I aquest operador pot ser un igual, pot ser el símbol més gran, pot ser el símbol més gran o igual, ull, que el símbol igual o més gran no existeix, no funciona. També podeu fer el símbol més petit que, podeu fer el símbol més petit o igual que, i podeu fer el símbol així, que significa diferent. Vale? Aquestes 1, 2, 3, 4, 5, 6, aquests 6 operadors, sempre, quan tu els compares un amb l'altre, sempre és una cosa que dona certa o falsa. Per exemple, si la casella A1 és igual a 0. Si la casella B3 és més petita que 5, o més gran que 5, perdó. Si la C1 és diferent de aprovat. Els textos entre cometes sempre. Val? Vull dir, però sempre és una cosa que és o bé certa o falsa. Només hi ha dues opcions. Val? Llavors, si la meva comparació es compleix, s'executarà això d'aquí. Si la meva condició es compleix, s'executarà això d'aquí. Si la meva condició no es compleix, s'executarà això d'aquí. Què passa si jo, per exemple, això d'aquí no ho poso? Si no ho poso i la meva condició no es compleix, això donaria un fals. I ho posaria així, fals com a símbol lògic de fals, no el text fals, ni el número fals, ni res, sinó el símbol lògic de fals. El que és fals queda molt lleig. Això dic, sí que pot ser que no posis l'acció fals, però no és gens recomanable. Vale? Sempre hem de tindre controlat aquest tercer paràmetre també, vale? Igual que el segon i per suposat també el primer. Anem a veure ara un petit exemple en Excel que us he preparat, a veure si s'acaba d'entendre bé. Vale, ja estem aquí. Tinc aquest petit Excel preparat amb uns quants alumnes que han tret unes notes, i tenen un percentatge d'assistència. Llavors, el primer que farem serà el següent. Aquí posarem, si està, anem a omplir aquesta columna i aquesta columna, d'acord? Llavors, aquí posarem si està aprovat o suspès en funció
de si la seva nota és superior o igual a 5. Oi que la seva nota o és superior o igual a 5 o no ho és. Per tant, ens va bé, ja és una condició, ¿vale? De si la nota és superior o igual a 5. Com ho fem això? Doncs mira, faríem la funció sí, la podem fer de diverses maneres. Anem a fer-ho primer amb l'assistent aquest, amb l'insert de funció. Triem la funció sí, jo la tinc aquí la primera, si no, doncs ens aniríem, per exemple, aquí a totes i la buscaríem, que estan per ordre alfabètic, li dono sí, i ja ens mostra aquí els 3 paràmetres que jo necessito de la meva funció sí, correcte? Vinga, la meva prova lògica, que és la meva condició, el que hem quedat que era el primer paràmetre, la meva condició, és si la seva nota és superior o igual a 5. La seva nota la tenim a la casella C4. Doncs hem de posar si C4 és més gran o igual que 5. Això és la meva condició. Llavors, el valor si verdadero, el valor si cert, és què passa si això es compleix. Si això es compleix, jo posaré aprovat. I si no es compleix, jo posaré suspès. Fixeu-vos que aquí en aquesta part d'aquí, ja se'ns ha omplert correctament bé la funció. Ha separat per punts i comes, ha posat els parèntesis, tot això, que per tant l'assistent aquest va bé. Donem a acceptar i, evidentment, ens dona aprovat. Per què? Doncs perquè la nota d'aquí és superior o igual a 5. En aquest cas és igual a 5. Molt bé, jo puc arrastrar això fins aquí baix, i em donaria, doncs, en aquest cas, tots aprovats perquè té un 6, aquí hi ha un suspès perquè hi ha un 1, aquí hi ha un 4, per tant hi ha un altre suspès. Vull dir, en principi la funció funciona. Anem a fer un altre petit exemple. Anem a posar un aprovat o suspès. Si l'assistència és més gran que el 60%. Ara ho farem de forma manual. Fixeu-vos, això vull que posi aprovat si l'assistència és superior al 60%, superior o igual, anem a posar, ¿vale? Vinga, doncs manualment jo puc posar aquí si, obro el parèntesis. Prova lògica. La prova lògica és que la E4, que és on jo tinc la meva assistència, sigui més gran o igual que 60%. I li poso el punt i coma. Llavors, ara fixeu-vos que ja es posa aquí en negreta el valor si verdadero. Llavors, si això es compleix, li posarem aprovat. Entre cometes, sempre els textos, sempre. Punt i coma. Llavors, el valor si fals serà suspès. Alguns de vosaltres m'heu preguntat, però per què hem de posar el suspès o per què hem de posar aprovat si aquí ja veiem que hi ha un 10%? Home, doncs perquè potser no ho saps, o perquè potser canvia, o perquè potser d'un any per l'altre pots reutilitzar el teu full i no sabràs si l'assistència serà bona o no serà bona. Vull dir, sempre va bé tindre-ho així ben fet. Mireu, ja m'ha sortit aquí el suspès, en aquest cas perquè la E4 no és més gran o igual que 60%. De fet, és un 10%. És un 10%, ¿vale? Com que no es compleix, dona fals, per tant, se me'n va al tercer paràmetre i posa suspès. Si jo arrastro això d'aquí, mireu que ens dona aquí aquest segon suspès perquè té menys d'un 60%. Aquí està aprovat perquè hi ha un 70, aquí aprovat perquè hi ha un 100, aquí hi ha un 5, està suspès, evidentment. Vull dir, la funció sembla que va bé, sembla que funciona. D'acord? Bueno, espero que s'hagi entès, ¿vale? Adeu.